Estos últims anys ens hem trobat en un percentatge d'abandonament de terres molt important. Si parlàvem que en 5 anys vam tindre un 4%, solament en un any hem tingut un 8%. Tot això s'ha donat pràcticament més en cíclics que en res. L'únic que se salva i que no hi ha hagut abandonament ha sigut l'oliver, però tots els altres cultius tot ha tingut un percentatge important. Què passa amb tot això? Pues al final és que no tenim prou ingressos de lo que és l'explotació del producte i, per exemple, en cítric, si ens costa de produir 26 cèntims, al final les liquidacions són 14 o 15 cèntims. No podem permetre-nos el luxe de perdre tot aquest percentatge. Per tant, des de la Unió, el que sí que demanem és alguna possible solució. I una seria els contractes de compraventa, l'altra seria apostar pel producte local, el producte autòcton, en diferenciació del producte. De fet, en alguns productes ja ho van fent, com per exemple el CAC i la Ribera, i l'altre també seria el Tribunal de la Competència, que funciona.